Més de 300 persones han participat a la 8a edició de la Sant Silvestre a Alaior. Curses habituals a final d'any, però aquesta, a més de ser la més matinera, és nocturna. Atletes de totes les edats s'han inscrit a la carrera solidària amb donatius a favor de l'Associació de Pares de Nens amb Càncer de Balears. Els més petits han estat els primers en començar a córrer. La cursa absoluta s'ha desenvolupat en una distància de 3.000 metres amb sortida i arribada a la plaça del Ramal. Sergi Rauré i Maria Pellicer han estat els guanyadors. El més important de la cursa ha estat divertir-se i acabar l'any fent esport. Les dues coses, vull dir, tant de competir com de disfrutar si te va bé o si no te va bé, doncs també. Hi ha que saber estar, el bo i el dolent. Fantàstic, han sortit un ritme controlat la primera volteta i el cos ha canviat un poc i bueno, m'ho prova molt complicat, però al final he pogut guanyar. I bueno, molt content, molt bona organització, una carrera fantàstica, molt de públic animat, molta disfressa, així que genial.